Bé, per jo Jazz és un projecte que m'ha donat l'oportunitat de seguir creixent com a músic i per damunt de tot com a persona. No ens coneixíem tots a priori, en un primer moment ens hem anat coneguent i no hi ha res més guapo que anar a un assaig i estar de bon rotllo, cada que un hagi tingut un mal dia i juntar-nos i posar cara guapa. He tocat també en grupets així de música, diferents tipus de música, i ara tocar aquests estils així llatí, fusionat, m'agrada, estic passant gust i res. Donar-nos l'oportunitat d'anar a tocar a Menorca, d'ensenyar la nostra música a la nostra illa estimada, veïna, i ens va fer molta il·lusió també com ens van classificar per la part final de Sona Nou. Per jo Jazz és un canal per expressar-me, expressar sentiments tant a través de la música, a través de les lletres, d'unes lletres molt senzilles, molt quotidianes, del dia a dia, tant d'amor, de revolta i del dia a dia de tots nosaltres, que qualsevol persona se pot sentir identificat, diria jo. Des que van començar el projecte vàrem apostar per autoeditar tots els treballs que tenim publicats i creiem que ara és hora de fer un disc. És superimportant col·laborar amb aquest projecte, el nostre grup de música ja és, perquè al final és un projecte amb molta il·lusió, molt d'esforç, molt de sacrifici, molt de temps, i aquest disc suposa el futur proper de cada passa que hem fet amb esforç fins a dia d'avui.